La ràdio es va popularitzar a partir de la dècada del 1920. Aleshores, a Catalunya, la dictadura del general Primo de Rivera limitava la producció del contingut en català sota el control del dictador. Al llarg de la història, la ràdio va esdevenir un mitjà d'informació massiu i una eina política. Per a moltes famílies, el moment d'escoltar la ràdio era també el moment en què tots es reunien. Amb l'aparició de la televisió es pensava que la ràdio perdria audiència i es quedaria obsoleta, però no va ser així. El que ha canviat és la seva producció i el seu consum, determinat en gran part per la popularització d'internet i les noves tecnologies. La primera ràdio que vaig tenir jo va ser una galena, perquè en la meva època, quan vaig començar a reparar ràdios, jo no tenia diners per tenir un aparell de làmperes. Llavors vaig construir una galena que no té ni vàlvula, ni gas de corrent, ni gasta res. El concepte ha canviat, però la ràdio avui dia és molt més àgil que anys enrere, perquè anys enrere nosaltres a l'època de les restriccions no podíem escoltar la ràdio com volíem, podíem escoltar la ràdio quan hi havia corrent. La Fira de Ràdios Antigues, celebrada a Cardedeu des de fa 49 anys, és l'ocasió per recordar els inicis de la ràdio. La idea de la fira, en realitat, és que hi hagi algú que conservi la història dels aparells aquests antics. Perquè, esclar, molta gent actualment no sap que hi havia aparells amb vàlvules, perquè ara tot es parla de transistors. Però, esclar, abans no era així, era de làmperes. Llavors, quina és la idea? La idea és que aquesta història, aquesta arqueologia, diguéssim, tecnològica, no es perdi. Són molts els col·leccionistes que un any més han pogut participar a la subhasta organitzada per a la compravenda d'aquest aparell.